Benvolgudes i benvolguts conciutadans. Totes les propostes de diàleg adreçades a l'estat espanyol han tingut la mateixa resposta, o el silenci o la repressió. En la meva darrera carta al president espanyol li reiterava la necessitat de parlar i li recordava que aquest és un clam que ens és adreçat per molta gent des de molts llocs. Avui, el Consell de Ministres s'ha encarregat de donar un veritable cop de porta a aquest clam i a aquesta petició i anuncia un seguit de mesures i de cessaments que directament representen la liquidació del nostre autogovern i de la voluntat democràtica dels catalans. Allò que els catalans vam decidir a les urnes, el govern espanyol ho anul·la als despatxos. D'aquesta manera, el govern espanyol, amb el suport del Partit Socialista i de Ciudadanos, ha emprès el pitjor atac a les institucions i al poble de Catalunya des dels decrets del dictador militar Francisco Franco abolint la Generalitat de Catalunya. Menyspreant la voluntat popular expressada de manera nítida i massiva a les eleccions del 27 de setembre del 2015, violentant el nostre Parlament i totes les garanties i els drets dels diputats i les diputades que han escollit el president de la Generalitat i han aprovat el programa de govern, el govern espanyol s'ha autoproclamat de manera il·legítima el representant de la voluntat dels catalans. Sense passar per les urnes, amb un suport escàs i en contra de la voluntat de la majoria, el govern de Mariano Rajoy vol nomenar un directori perquè teledirigeixi des de Madrid la vida de Catalunya. No és la primera vegada que, també amb el concurs del rei, les institucions catalanes reben un cop per part de l'estat espanyol per tal de rebaixar-les, reorientar-les o directament suprimir-les. I cada vegada el poble català s'ha sobreposat més fort i més determinat, conscient que les agressions han ocultat sempre la capacitat de fer política per part de l'Estat i que calia, en conseqüència, assolir més cotes d'autogovern. Del regionalisme de principi del segle XX al sobiranisme del segle XXI, la idea hegemònica a Catalunya ha estat sempre la mateixa. La Generalitat no és una institució que neix amb la Constitució espanyola actual. Molt abans de l'aprovació de la Carta Magna, la Generalitat ja funcionava i era restablerta de manera provisional atenent a la seva legitimitat històrica i a la continuïtat que havien garantit a l'exili els presidents Companys, Irla i Tarradellas. Per tant, cap decisió de cap govern no pot esborrar aquest fet persistent al llarg del temps. Ha estat la voluntat dels catalans la que ha permès defensar i restablir les nostres institucions. El que tenim ens ho hem guanyat sempre amb la força de la gent i la força de la democràcia. Les institucions catalanes i el poble de Catalunya no podem acceptar aquest atac. La humiliació que pretén el govern espanyol fent-se tutor de tota la vida pública catalana, des del govern fins als mitjans de comunicació públics, és incompatible amb una actitud democràtica i se situa fora de l'estat de dret, perquè imposar una forma de govern no escollida pels ciutadans i sense una majoria parlamentària que l'avali és incompatible amb l'estat de dret, com ho és actuar impunament amb violència contra ciutadans pacífics, usar codis penals antics per mantenir a la presó dues persones de pau que no han comès cap crim i perseguir idees i mitjans de comunicació o estimular de manera irresponsable la inestabilitat econòmica, o com ho va ser la també gravíssima irresponsabilitat del Partit Popular amb l'avui president Mariano Rajoy com a capdill d'una infame recollida de firmes contra Catalunya i la vergonyosa sentència del Tribunal Constitucional després, subratllo el després, que s'hagués aprovat l'Estatut de Catalunya per referèndum legal i acordat. Aquells responsables que van menysprear la voluntat dels catalans i van vulnerar el pacte constitucional del 78 són els qui avui ens volen governar. Soc conscient, per tant, de l'amenaça que pesa sobre tot el poble de Catalunya si l'Estat perpetra el seu propòsit liquidador. Ens hem de conjurar per tornar a defensar les nostres institucions com hem fet sempre, de manera pacífica i civilitzada,
però carregats de dignitat i de raons. És per això que demanem al Parlament que fixi la convocatòria d'una sessió plenària on els representants de la sobirania ciutadana, els escollits pels vots dels ciutadans per vosaltres, debatem i decidim sobre l'intent de liquidar el nostre autogovern y la nostra democracia, y que actuemos en consecuencia. Quiero dirigir un mensaje a los demócratas españoles. Lo que se está haciendo con Cataluña es directamente un ataque a la democracia que abre la puerta a otros abusos de la misma índole en cualquier parte, no solo en Cataluña. Criminalizar al disidente, negar la realidad y alzar muros de legalidades ante las ventanas de la voluntad ciudadana, si triunfa todo eso, el daño a la democracia y por tanto a los ciudadanos será muy severo y comportará un retroceso monumental. No debemos permitir que eso ocurra. I want to address a message to Europe, not only to its political leaders, but also and especially to all European citizens, our brothers and sisters with whom we share the European citizenship. If European foundational values are at risk in Catalonia, they will also be at risk in Europe. Democratically deciding the future of a nation is not a crime. This goes against foundations that unite European citizens through their diversity. Catalonia is an ancient European nation. It's core to the European values. We do what we do because we believe in a democratic and peaceful Europe, the Europe of the Charter of Fundamental Rights that should protect each and every one of us. You should know that what you are fighting for at your home, we are also fighting for in Catalonia, and we will continue to do so. Senyores i senyors, benvolguts conciutadans, benvolgudes conciutadans, visca Catalunya. Thank you.